Lluís Márquez és l'entrenador de gimnàstica i una persona feliç, perquè fa poc s'ha conegut un dels grans resultats esportius de casa nostra, i és que en Tierno Boubacar, un gimnasta de l'Egiva, ha aconseguit classificar-se per als Jocs Olímpics. Ha aconseguit aquest bitllet per als Jocs Olímpics. Una notícia que, òbviament, és veritablement important per a l'esport manresà. Oi, Lluís? Què tal? Com estàs? Hola. Bé, molt bé, la veritat que feliç, content, com has dit, aconseguir una plaça, aconseguir un bitllet ja des del Mundial per a Tòquio és, bueno, ho aconsegueixen molt pocs i això es té de valorar. Expliquem-ho. Qui és Tierno Boubacar? Bueno, Tierno Boubacar és un gimnasta que vam descobrir a través de l'escola, estava al Paralguer, va aparèixer al Pas Hospital, al primer gimnàs on vam estar, i bueno, el vam veure que tenia condicions i bueno, li vam dir, tu nen, d'aquí no surts. Vam agafar els seus pares, vam parlar amb el mestre, el vam portar i des de llavors, bueno, des dels 9 anyets fent gimnàsia. I de fet sí que va sortir, perquè se'n va anar a Madrid, diguéssim, no? Bueno, ha estat aquí fins fa 4 anys. De fet, és el que abans parlàvem, no? Si comencem a valorar tot un procediment gimnàstic d'elements de formació, d'elements que van agafant, la part més important és quan són petits. No? Si valorem ara els elements que ha fet en competició, els exercicis, dius, mira, tot això ho he après gairebé a casa, no? Que sí que lògicament hi ha elements nous i que durant aquests 4 anys hi ha un procés d'adaptació molt important, tant de càrrega de força, perquè els nens deixen de ser nens per ser més homes, i això és un procés que va una miqueta més lent, no? Però la feina es va fer molt bé a casa. Quan nosaltres hem entrevistat a Tierno Boubacar alguna vegada, entre d'altres coses, guanyador d'una edició de la nit de l'esportista de Manresa, i reportatges que hem fet sobre aquest gran esportista, ell sempre explica que la seva vinculació amb Manresa no està gens trencada, sinó tot el contrari. Sovint us demana, sovint us reclama, esteu en contacte constant amb ell, oi? Sí, no deixen de ser nens fora de casa que marxen, bueno, el Tierno malauradament vam tindre amb 14 anys cedir-lo perquè vam pensar que era el millor, però clar, són nens fora de casa, són nens que no tenen cap referència, són nens que volen fer gimnàstica que tu li estàs ensenyant i que l'has ensenyat i moltes vegades doncs es perden, no? Intenten aconseguir canvis, no aconsegueixen i busquen aquesta trucada de recolzament, de dir, hòstia, digue'm alguna cosa diferent perquè no me'n surto. O sigui, sempre estem en contacte. Tierno Boubacar ha aconseguit l'accés als Jocs Olímpics amb l'equip estatal espanyol. Quines són les possibilitats reals que té d'anar als Jocs Olímpics? És a dir, després d'aquesta classificació ja té garantida la plaça o encara haurà de treballar-la? No, no té, la garantia de la plaça no la té ningú. Simplement el que han aconseguit tot l'equip han aconseguit aquest bitllet per Tòquio. Ara, qui ja finalment viatjarà? Això és un procés de 10 mesos de treball, és un procés que el seleccionador, doncs lògicament el Néstor Abad, que és finalista, doncs aquest podem dir que sí, que ja té un peu a dintre, però els altres tenen d'anar veient. Fins i tot Néstor Abad, si es lesiona, doncs tampoc, o sigui, és complicat, no? És un esportista i els esportistes fins a l'últim moment tenen d'anar demostrant, cuidant-se i anar treballant. Ell pot, té 18 anys, té molts elements nous encara per ficar, té moltes coses a polir que sap que pot polir i que pot donar més. Per tant, hem d'esperar que ell ho faci, que es cuidi, que els altres ho facin i que vagi el millor. És molt treballador, oi? Sí, és molt. És molt treballador, és molt alegre, és molt feliç, sempre porta aquesta vitalitat dintre de l'equip, es fan una unió i una pinya molt forta i és una peça clau no només per la gimnàstica que fa, sinó per tot el que porta també exteriorment. El Lluís Márquez, quan seguia els mundials i veia si es classificava o no es classificava, no sé des d'on ho seguies. Des d'allà. Des d'allà mateix. Sí. Com ho vivies? Què senties en aquells moments? Bueno, va ser una experiència, jo la veu l'he recuperat ahir vaig començar a recuperar, perquè va ser una experiència 15.000 espectadors. Quan parlem de 15.000 espectadors i parlem de gimnàsia, 15.000 espectadors aquí en Espanya, doncs sí, 15.000 espectadors hi havia visitant i veient el Mundial. Això vol dir que totes les entrades estaven exhaurides, que jo fins i tot vaig tindre de trucar de contactes per intentar buscar entrades, que la pell de gallina. Són 15.000 espectadors animant a Alemanya, a més, que estaven a la mateixa subdivisió que Espanya, i els espanyols que ens vam fer notar.
Vam cridar molt, vam animar molt, els gimnastes estaven a sota i també ho van poder trobar, no? Diu, hòstia, parecíamos que éramos americanos, no? El recolzament que nosaltres estàvem cridant allà, estàvem donant tot. Va ser una experiència molt, molt maca, la veritat. Vas poder parlar amb ell, m'imagino, Sí, després d'aquest èxit, no? Com estava? Bueno, eufòric, igual que tot l'equip. És que és el primer pas, no? Un gimnasta aixequem la mà i tens aquella oportunitat. I a vegades és una miqueta injust, no? Tens de ser perfeccionista i tens de quadrar-ho tot en aquell moment donat, que si se't passa aquell moment donat, llavors ja està, ja és com que no, saps? No té recompensa, ni mediàtica, i això és una miqueta desagraït. Per a l'Egiva m'imagino que la possibilitat de tenir un esportista olímpic és com un somni, seria com un somni complert el dia que arribi, no? Que arribarà. Sí, bueno, de fet nosaltres estem parlant del Tierno, no? Però aquí hi ha també l'Andrea Carmona, la Carla Font, la Lorena Medina, que estan en aquest procés igual, estan en procés de selecció igual. Elles estan ficades dintre de la selecció, estan en el projecte Tòquio 2020 i estan entrenant des de casa elles, des d'aquí, des del cas amb la Càssia, amb la Míriam, per poder arribar i per poder estar-hi. Clar, això sí que seria, nosaltres, totes les persones que arriben aquí, no? Tots els gimnastes i que arriben a dalt de tot, ja, per nosaltres ja és, no? Però clar, no ens enganyem, seria increïble. Poder-ho aconseguir des de casa seria al·lucinant. Està a tocar, queda menys d'un any, espero que ho puguem celebrar, Esperem. Nosaltres continuem treballant, intentarem cuidar tots els punts, que són molts, i aviam si hi arribem. Gràcies, Lluís, i felicitats per la part que et toca. Gràcies.